hem sigut molt crítics amb el projecte que ha presentat el govern del PSOE Plataforma per moltes coses. Bàsicament perquè té un impacte sobre el territori, un impacte sobre l'espai pel qual circula, sobre les persones que és difícil d'assumir. Una prova evident del que dic el tenim en l'espai que estem ara, el carrer Tossal, que serà un dels carrers estrella, d'alguna manera, pels quals passarà Eixe. Aquest és un dels punts de crítica. I el segon punt en què ens agrada incidir en la crítica és en el gran cost econòmic que un projecte d'aquestes característiques tindrà per a la ciutat. Vull recordar que a partir de la informació inicial que hem pogut conèixer, el projecte costarà, l'execució del projecte costarà, per un costat, 16,2 milions d'euros del pla Avança, del pla Camps, més 4,3 milions d'euros durant els 50 anys que durarà la concessió. Estem parlant d'un projecte que pot estar al voltant de 220 milions d'euros, dels quals més de 200 hauran de ser assumits per la ciutat. Per totes aquestes raons, considerem que cal buscar una alternativa, cal buscar diverses alternatives, que les hi ha, que no les hem comentat nosaltres, per la llei ara us parlarà d'elles, perquè aquesta mobilitat siga possible, però no amb la solució proposada pel govern del PSOE Plataforma.